el Obispado de Mallorca reclama les las instituciones que regulen la de las hospederías. Defienden que no están desarrollando una actividad turística ni pretenden hacerlo. De hecho, esta actividad está reconocida y contemplada dentro de la ley turística, pero no se ha llegado a desarrollar el marco legal que debe regularla. No es lo mateix un hotel de nova construcción, un bloc de departaments que es porxets de lluc és a dir, les necessitats són molt distintes, són molt diferents eh, i per tant sí que és veritat que l'ideal seria eh, poder tenir aquesta eina legal que permeti, com és la nostra voluntat, de regularitzar les qüestions i d'anar avançant en aquest procés ja iniciat eh, fa anys, fins que no sapiguem exactament quines són les condicions que situa la llei, no podem dir que bueno, aquesta entraria, que aquest no entraria, però pensem en els santuaris dels nostres pobles i de les nostres parròquies, on tota la vida hem anat a passar un vespre. I és es que des de l'Obispado de Mallorca advierten que aquesta situació no és exclusiva de l'hospederia de Lluc. Sino que hay otros espacios singulares de la isla en la misma situación. Por este motivo, ven indispensable que se regule la actividad que desarrollan este tipo de establecimientos, que según Vicence es indispensable para poder garantizar su mantenimiento. No es una ley para es una ley para que espacios mm, singulares combinen, no lo una actividad necesaria para su un mantenimiento, lo que es más o una és un santuari, és una escolania, és un entorn natural, és un entorn patrimonial, és una senya d'identitat mallorquina, necessita d'un cert manteniment que bé, si la mateixa activitat de l'edifici manté el mateix edifici i no han de necessitar d'ajudes de tercers, però perquè això pugui ser possible també necessitem que aquest corpus legal acompanyi sobre l'expediente abierto por parte del Consell de Mallorca, Francesc Vicens assegura que en ningún momento han querido ocultar nada y han mostrado su total predisposición a subsanar las irregularidades que se hayan detectado. És una situació que ven dir que no és de nova creació, és a dir, no han creat unes places noves que els estem explotant, és a dir, en molt de casos ja fa segles que s'estan fent i que els ha anat regularitzant al llarg dels temps, i que també ara no serà una excepció. És a dir, volem seguir aquest procés regulador i adequador de ser realitat. L'ideal seria tenir una llei aposta per aquests espais emblemàtics, diguem-li hostatgeries, diguem-li santuaris o el que sigui, és a dir, en aquest sentit sí que ja és legislador, hauria de mirar, que permetés una adequació a llei sense haver de eh, ni entrar en competència, perquè no ho som ni ho volem ser, amb altres establiments turístics. Per tot això, des de l'Obispado de Mallorca piden certa celeritat al Consell de Mallorca per a que se regule l'activitat la i aquests espais singulars puguin adequar-se a la normativa.